Benvinguts a una conversa tranquil·la. Avui estem molt contents perquè tenim l'Emma Serra, que ha sigut col·laboradora també de Teleporreig, i la tenim aquí perquè està a punt d'iniciar una aventura molt important a la seva vida, una aventura formativa que la portarà molt lluny de Porreig. Gràcies, Emma, per ser aquí amb nosaltres avui a Teleporreig. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies. Bé, començarem aquesta conversa parlant d'aquest projecte tan important dels propers 2 anys de la teva vida, però tu ets molt jove, no? Ets molt jove. Sí, tinc 16 anys ara mateix. Quan comenci l'escola també tenia 16 anys, però faré 17 al desembre, així que bé, sí, soc jove, soc del 2007, però bueno, la maduresa mental també és diferent, no? Perquè, o sigui, pot ser jove, però jo crec que estic preparada per assumir el que em ve endavant. Per fer tot aquest repte. Sí. Molt bé. Llavors entrem ja una mica en aquesta matèria que ens ocupa, que és els teus estudis molt lluny de Porreig, amb una escola als Col·legis Units del Món, i això et portarà a Armènia. Sí. Explica'ns. Correcte. Aniré a Armènia, a Dilijan, a una escola que es diu WC Dilijan, que és una de les 18 escoles WC, que en anglès és Col·legis del Món Unit, i bàsicament aniré allà a estudiar el batxillerat internacional amb uns 200 alumnes d'arreu del món. I estudiaré això en anglès, o diferents matèries de diferents àmbits, faré ciències, ciències socials, arts. Bé, jo en concret no faré arts perquè tinc l'opció de no fer arts, però el currículum accepta arts. Faré extracurriculars, serveis comunitaris, sí, em prepararà bastant bé. Molt bé. Una cosa que crida molt l'atenció d'aquest col·legi que aniràs, d'Armènia, és el lema que tenen, que és una educació per unir a les persones, les nacions i les cultures per la pau i un futur sostenible. Això és molt bonic, no? Sí, sí, és un lema molt bonic. De fet, les escoles tenen uns valors que s'intenta que tots els alumnes els tinguin. A l'hora d'escollir-los ja els han de tenir, però es van enfortint aquests valors quan vas a les escoles. I tots compartim com unes inquietuds i aquests valors mateixos d'WC. I aquests valors de fomentar la pau i tal venen perquè, per exemple, WC va tenir de president el Nelson Mandela, que és una persona molt coneguda per haver fomentat la pau al món, i va ser un dels presidents d'WC. Per tant, sí, sí, s'enfoquen molt en la pau i en poder arribar a tenir un futur sostenible, però no només en el fet, nosaltres veiem sostenible com a que el món, com no hi hagi tanta contaminació i tal, no és sostenible a llarg termini en fet de que tampoc hi hagi guerres, hi hagi, es puguin entendre les cultures i la gent. Sí? I parla'ns d'aquest lloc. És Armènia, és a la localitat, concretament és Dilijan, que està a prop de la capital, Erevan. Com és tot això? Doncs bé, Armènia és un país petit que està en Àsia Oriental, està al costat de Turquia, sota Geòrgia, i és molt petitó, per tant està bastant connectat tot. Vaig a Dilijan, que és un poblet que està més o menys al centre, entre muntanyes, està a 1 hora d'Erevan, i a 1 hora també de Tbilisi, que és la capital de Geòrgia. I ben bé l'escola, el poble, està situat a un parc natural de Dilijan, a una mitja hora d'un llac molt important a Armènia, que es diu Llac Sevan. I és supermaco perquè és tot muntanyós, amb molts arbres, neva molt, fa molt fred a l'hivern, passaré malament. Però sí, és molt maco, de paisatges és molt maco. I de cultura, és una cultura super rica, té molta història, Armènia, és un poble que ha patit molt. I ara mateix tampoc sé tant de història, cultura, gent, però jo crec que n'aprendré moltíssim i veuré un món totalment diferent allà. Sí. I parlant d'aprendre, per arribar aquí, per poder anar a fer aquests estudis a Armènia, tu ja has fet prèviament uns estudis, no? Què has estudiat? He fet l'ESO fins ara, a l'Institut Públic de Porreig, i bé, també vaig anar a l'escola Sant Martí de Porreig.
I bàsicament he fet això. També he fet primer de batxillerat, que ara ho hauré de tornar a repetir. O sigui, no serà el mateix perquè aquí és currículum espanyol i allà serà un batxillerat internacional. Però sí, he fet primer de batxillerat i hauré de tornar a fer. I això, he fet l'ESO durant 4 anys aquí a l'institut, com gairebé tots els porrejencs. Explica'ns una mica això, el batxillerat internacional. El batxillerat internacional és un currículum... De fet, el batxillerat internacional va ser creat a UWC, les escoles on aniré. I és un currículum molt exigent que es basa en voler desenvolupar el pensament crític en els alumnes i que es fan 6 assignatures. Aquí a Catalunya es fa. A Girona, per exemple, es fa el Vicenç Vives. I bàsicament té 6 assignatures. Normalment és en anglès, però aquí a Catalunya es fa en català. I té 6 assignatures que bàsicament es fa la llengua materna, en català o castellà, una adquisició d'una llengua que, depenent del lloc on vagis, jo, per exemple, em donen d'opcions alemany, rus, anglès, espanyol, però que ja parlo espanyol, ciència social, una ciència que pot anar des d'ecologia, física o ciències de la informàtica, art i matemàtiques. I has de fer totes les assignatures, menys art, com ja he dit, que és una cosa rara, perquè pots no fer art, no sé per què. Però és com un currículum molt multidisciplinari, que t'ensenya diferents coses de diferents àmbits perquè no et tanquis només en una rama i puguis descobrir ben bé com què vols fer a la teva vida, quines són els teus interessos ben bé. Això. És molt interessant, sí. També tens estudis musicals. Toques algun instrument? Sí, toco el clarinet i també toco una mica la guitarra, però ha sigut una cosa autodidàctica, per tant, toco una mica malament. Però per acompanyar guitarra mentre canto, perquè també canto, vaig a l'escola de música i faig això. Ara feia cant, clarinet, també he estat a l'orquestra del poble i a la banda, Canticum, que és la coral d'adolescents. Sí, per tota la vida a l'escola de música. Mm. Hi ha alguns altres estudis que també hagis fet, a part dels musicals? Sí, he estat fent anglès durant quasi tota la meva vida. Fa un mes em van arribar les notes del CEU i això m'he tret títols d'anglès i he anat a acadèmies i això, sí. Perquè allà l'anglès ho necessitaràs sí. Absolutament per tot. Sí, sí. Per comunicar-te amb els companys amb els que vius, amb els teus amics, amb els professors, amb la gent de fora, perquè al cap i a la fi estàs en un país que no parles la llengua, perquè no parlo ni rus ni armeni. Per tant, necessito molt l'anglès i tenir un nivell i coneixements amplis, poder entendre i poder comunicar-me, com a mínim. Bé, això serà un projecte que durarà 2 anys, 24, 25, 25, 26, però després hi ha un futur, i aquest futur és... T'agradaria tornar a Porreig, a viure a Porreig? Sí, però d'aquí bastants anys, o sigui, m'agradaria poder explorar una mica el món abans. Sí, de moment la idea és marxar a Armènia, segurament tornar a la universitat i tornar a marxar a Europa, però encara no sé ben bé on. M'agrada molt l'alemany, parlo alemany, bueno, a nivell baix també, però m'agradaria molt poder viure un parell d'anys a Alemanya i no sé si a algun altre lloc, sincerament. Però vull tornar, sí, a treballar m'agradaria tornar. S'ha hagut una cosa, Emma. Quin seria el teu lloc ideal per viure al món? Tens pensat això? Sí, seria segurament Suïssa, Alemanya, per allà, sí. Mm. Suïssa em sembla un país increïble. Té una naturalesa, unes muntanyes, m'encanten les muntanyes, i té unes muntanyes increïbles, una temperatura que m'agrada. I parlant alemany, que és molt important, també. A un dels cantons parlen alemany. Sí, sí, sí. Canviem radicalment de tema. Tu ets una persona amb moltes inquietuds, no? Tens interessos múltiples, per exemple, t'interessa molt la política. Sé que escoltes tots els debats polítics, eh que sí? Sí, sí. M'interessa molt la política des de fa molts anys, realment. I això, m'escolto tots els debats que hi ha a la televisió. Quan hi ha eleccions a Catalunya, em veus a mi enganxada a la televisió mirant a veure què diu cada partit polític, quins són els arguments, què volen fer amb Catalunya. També em llegeixo tot les cartes electorals que arriben a casa i això. I ja fa molts anys que ho faig, això. Sí. I quan hi ha eleccions també estic pendent a veure qui guanya, qui no, vaig fent a veure... Faig una llista a veure qui pot guanyar, qui no pot guanyar, sí.
Sí. Doncs com que t'interessa la política, la pregunta que se m'acut és com veus el moment, no concretant a Catalunya, sinó com veus el moment quasi bé mundial, perquè tu mires a vegades també des de fora, no? Sí, sí. Com veus el món? A veure, una mica cru, o sigui, l'estat ara mateix és una mica cru en tot el món, jo crec. Europa, ja ho hem vist, les europees, ha guanyat dreta, comença a sortir bastant extrema dreta alguns països com Bèlgica, Àustria, que ja fa anys que també està guanyant l'extrema dreta, i als Estats Units també és un altre món. Jo crec que la política en concret, o sigui, aquí potser no està tan malament, podríem dir. També surt una mica extrema dreta, però no està tan malament, jo crec, aquí. Europa ho veig més malament, mundialment encara pitjor. Hi ha guerres, hi ha molts interessos polítics ficats, sobretot dels Estats Units, que jo considero que no són gaire bons, ficats en diferents guerres i tot. Veig una mica cru, però també és interessant poder veure el per què està així la situació i tot això. Sí. Perquè relacionat amb els estudis que faràs, a tu t'interessen també les relacions internacionals, i una de les coses que pretén aquesta escola és això, no? La pau al món, la unitat entre cultures, nacions, que les coses puguin discutir sense arribar a la violència. Correcte, sí. De fet, ja, jo faré política global l'any que ve, i se centren molt en això, en poder entendre el per què no hi ha pau, quins són els conflictes que hi ha ara mateix al món. I sí, sí, a més la meva escola, com que Armènia és un país que ha estat molt en conflicte i de fet encara té un conflicte a la frontera, ho veurem en primera mà, no? Tot el que és un conflicte, el que comporta, i ens ensenyaran com intentar solucionar-lo, sí, això, sí. M'agradaria preguntar-te algunes coses que em sembla que poden ser interessants perquè es vegi una mica com ets. I és que ja de molt petita, això no té res a veure amb el que estàvem parlant, però penso que pot ser interessant a nivell humà. De molt petita m'han dit que a tu t'agradava molt sortir-te amb la teva, i ja de molt petita, als 4 anys, tu tenies molt clares les coses i feies tot el possible perquè allò anés d'aquella manera. Sempre m'han dit els professors això. Jo crec que és algo que sempre he tingut a dins, diuen l'esperit de lideratge. Jo crec que sempre buscava la manera de poder fer el que jo volia. Que no dic que sigui sempre bo, perquè quan ets petit, jo crec que ja, el típic que et diuen, ets una mandona, no està gaire ben vist, però també diu molt d'una persona, no? Que busques tots els recursos i totes les maneres de poder aconseguir un fi que al cap i a la fi pot ser bo, no? Aquest fi. I sí, sí, sempre buscava les maneres de poder organitzar-ho tot i de sortir-me la meva. Hi ha una cosa que em fa molta gràcia que m'han explicat, que és que, bueno, això és una opció evidentment perfecta, ets vegetariana, però que quan eres petita i entraves en una carnisseria o una peixateria, ploraves, no? Sí. Veies un llamàntol allà i et feia molta pena, o un conill a l'aparador, sí, no? Sí, sí. Soc una persona que estima molt els animals i soc bastant sensible amb això. I la vegetariana, per exemple, és un exemple de que sempre me'n surto amb la meva. Ma mare sempre em deia, com vols ser vegetariana? Et faltaran nutrients? I al final m'he sortit amb la meva, ja fa temps que soc vegetariana. I sí, el de plorar, jo crec que diu bastant d'una persona, o sigui, ser vegetarià, perquè ets una persona, bueno, la gent que conec jo, vegetariana almenys, o sensible, que potser ets o sigui, et mostra empatia, no?, cap als animals, potser també que et preocupa el món, perquè o els animals, o el que sigui, sí, jo crec que diu bastant d'una persona, no?, del vegetarianisme. Hi ha una cosa que també penso, a mi m'ha impactat molt, perquè jo he preguntat, i això m'ha frapat, m'ha impactat molt, és que quan tu tenies 11 anys, al funeral de la teva àvia, vas sortir i vas llegir un text, no? Això és bastant emotiu, no? Que, i fort, no? Que una nena d'11 anys s'atreveixi a pujar i llegir davant de tothom. Quines sensacions vas tenir? Com ho vas fer? Com ho vas enfocar? A veure, quan es va morir la meva iaia, jo me l'estimava molt. La meva iaia viu bastant lluny i tampoc tenia possibilitat de... O sigui, viu en Astúries, i tampoc tenia possibilitat de veure-la cada dia. I quan es va morir, vaig perdre una part molt important de mi mateixa.
I amb mi cosina vam estar escrivint un text, perquè a mi m'agrada molt escriure, i vam estar escrivint un text i ens van dir que voleu llegir-lo al funeral, i vam dir va. I al final vaig sortir jo sola davant de gent que no coneixia, perquè clar, Astúries no coneixia, menys la meva família o la resta de gent no coneixia. I se'm dona bastant bé parlar en públic i per tant no vaig sentir molts nervis i això. Però no sé, va ser com una mena d'homenatge a la meva iaia que s'ho mereixia. I jo crec que sí, va valdre la pena sortir, encara que òbviament doncs, no ho devia fer perfecte perquè en castellà em costa el castellà. Però sí, sí, sí. Mm. Doncs això és una de les coses que m'han impactat més, no? Quan he preguntat coses sobre tu, perquè això que deies abans, del lideratge, això és lideratge, no? Sortir, prendre la decisió amb 11 anys, jo sortiré, ho llegiré, perquè és un homenatge a la meva vida. Aquí demostra una mica la fusta de líder, no?, que tens. Molt bé, llavors hi ha una sèrie de coses que ja són més actuals, no?, dels 16 anys que ara tens, que són els teus gustos musicals, els teus gustos cinematogràfics, els literaris. Explica'm una mica quina música t'agrada, quina música escoltes. A veure, per tocar, per exemple, toco el clarinet. És que clar, tinc bastant diferenciat. Per tocar m'agrada molt el que és clàssic. El jazz també en clarinet sona molt bé, però òbviament no és el que escolto el meu dia a dia. No em poso a dutxar-me i em poso allà un Mozart, no. Escolto bastant música en català, Oques Grasses, m'agrada molt. I també música en anglès, pop. Jo crec que es definiria un pop el que escolto. Amaral, l'Anna del Rey, Olivia Rodrigo, vaig anar a un concert no fa gaire de l'Olivia Rodrigo. I sí, en música m'agrada això, però és el que et dic, està molt diferenciat. El que canto, que també faig classes de cant amb l'Araceli i canto coses molt diferents del que escolto o del que podria tocar amb un clarinet. I de llegir m'agrada bastant llibres de fantasia, distopia, sí, coses que em portin, o de, fins i tot d'aventures, que em facin sortir de l'habitació, que em faci imaginar coses que no són reals, perquè d'altra manera tampoc ho pots viure, això. M'agrada molt, per exemple, Jules Verne. M'agrada molt. És dels meus escriptors preferits, però perquè et dona l'oportunitat d'anar a la Lluna, de viatjar al món en 80 dies, d'anar a l'interior de la Terra. Em sembla genial, això. I del cinema? De cinema, tinc uns gustos rarets, diguem-ne. Però m'agrada molt Tim Burton, que és també cinema així, que també et transporta a un altre lloc, però és això, que és una mica raret. Els stop motion també m'agrada molt. Cinema potser més senzill del que... o sigui que no importa tant la història que està passant, sinó adorar una mica la música, el paisatge, els personatges... Sí, m'agrada molt. De fet, el cinema és una cosa que m'encanta. Anem una mica enrere, perquè tu l'any 2017 et van donar el Premi Sambori, d'Òmnium Cultural, a la Catalunya Central. I tu eres molt petita. I el premi era per un text que es diu Una carta al meu avi Javier. Explica'ns una mica. En aquell moment el meu avi l'acabaven d'operar perquè té una malaltia a la mèdula. I clar, jo estava aquí a Porreig, ell està a Astúries, estava a 1.000 quilòmetres, i li vaig fer una carta, li vaig fer una carta dient-li que et recuperis, tal, i ben bé havíem de presentar a l'escola una narrativa per poder presentar a Sant Bori, i vaig presentar això, i clar, jo crec que era un text tan sincer, perquè jo m'estava parlant al meu avi tal com li parlo, vaig corregir alguna falta i això, i ho vaig passar al català, perquè el meu avi parla castellà. Però sí, era un text molt sincer de parlar a l'avi de tu a tu, de millora't, de tinc moltíssimes ganes de veure't, de mira, he fet això aquesta setmana, tal. Jo crec que per això vaig guanyar sent tan petita. Hem fet un salt cap enrere, ara fem un salt cap endavant, a futur. Tu acabaràs el 2026. Sí. Quina idea tens de futur? Quina professió t'agradaria? Quina carrera universitària et sembla que faràs? A veure, òbviament em queden 2 anys, ja a marge de decisió encara, però de moment, tal com he dit, m'interessa molt la política
I de moment tinc pensat, el dret m'agrada molt, crec que m'agradaria enfocar la meva vida cap al dret. I llavors, com a complement, m'agradaria fer un doble grau de Dret i Relacions Internacionals o Dret i Ciència Política, que a més ja tindré coneixements previs que adquiriré en el Batxillerat Internacional a Armènia i, per tant, m'ajudaran, teòricament. I això m'agradaria molt, encara no sé ben bé cap on tirar el futur. Crec que m'agradaria dedicar-me a la política durant un període de temps, però no durant tota la meva vida. I llavors la resta, no sé si cap a la diplomàcia, cap a més dret jurídic, encara no ho sé del tot. Però sí, sé que tiro cap a àmbits així de dret, ciència política, relacions internacionals. I pel que estem veient en aquesta conversa, jo penso que ho vaig fer molt bé, perquè tens bons sentiments, perquè tens molta fluïdesa verbal, perquè tens les idees molt clares i em penso que fan falta polítics com tu, Emma. Moltes gràcies. No sé si vols dir alguna cosa que diguis, ostres, m'agradaria això, deixar aquest missatge, no ho sé, com ho veus això? Vols deixar algun missatge per a la gent jove, per exemple, que tenen la teva edat aproximada, més petits o més grans? La política és important, voteu, intenteu participar políticament i interesseu-vos pel que és el benestar del vostre país. El que sigui intentar millorar-lo o donar el que sigui bo per la gent que et rodeja. Que jo crec que és el que em motiva una mica, que m'interessi la política, la preocupació de la meva gent i del meu país. Ara, mentre deies això, pensava una cosa. La gent que us agrada la política i que teniu doncs, aquesta vocació de servei públic, heu d'estar formats i tu n'estaràs de formada. No trobes que la classe política està molt poc formada? Podria ser. Ja sé que ets diplomàtica o estudiant diplomàcia, però jo trobo que és un problema, no, això? No, sí, sí, totalment. Que a vegades els dirigents polítics no són exactament les persones que potser estan més preparades i ho podrien fer millor. Et sembla que també haurien de passar allò, la classe política, una fase de preparació amb valors, també, valors, ètica... Totalment, totalment. Avui dia la política es presenta potser gent que sí que sap convèncer la gent de vota'm, faré el que tu vulguis, però llavors no compleixen o són coses que no són ètiques o bones pel país. Jo crec que sí, que tots hauríem de tenir una educació bona, però no només els polítics, o sigui, al cap i a la fi tothom, un metge també ho necessita, aquests valors, una mica d'ètica, saber poder parlar amb les persones, poder respectar-les, no jutjar-los. Jo crec que és molt important en totes les professions. L'altre dia ho parlàvem amb els meus companys que han passat també les proves, o sigui que també aniran a un dels col·legis, un dels 18 col·legis que hi ha al món, i dèiem, és que si tots els polítics, perquè vam conèixer a gent que ja s'ha graduat, i vèiem com les inquietuds que tenien, els valors, els apassionats que estan de la vida, i dèiem, ostres, si tots els polítics passessin per això, per conviure amb gent de tot el món, de poder tenir una bona educació, jo crec que el món aniria molt millor i potser fins i tot no hi hauria guerres, perquè el conèixer tants punts de vista i tanta gent, que potser fins i tot coneixes a gent que ve d'una guerra, potser ja directament no se't passaria pel cap el que a molts polítics se'ls hi passa, no? Jo crec que sí, que és molt important l'educació, i sobretot en els que ens governen el país, no? Potser. Hi ha una cosa ja per anar acabant, que em crida molt l'atenció, i és que, clar, tu tens 16 anys, te'n vas a milers de quilòmetres d'aquí, i la teva mare no, patirà, i no podeu comunicar, els pares no poden comunicar amb vosaltres, perquè allò d'enviar un WhatsApp al matí i al migdia us distrauria de les vostres obligacions, llavors l'hauràs de trucar amb ella, no? Suposo que hi haurà un enyorament per part de la mare, un patiment. Suposo que la mare això la fa patir, no? Tenir sí. La filla tan lluny. Què diu la mare? A veure, ma mare estava molt contenta quan feia les proves, però una vegada em van dir a Armènia perquè hi ha escoles a Europa. I ma mare deia a veure si toca Alemanya, a veure si toca Itàlia. Quan van dir a Armènia, 3 hores de diferència, un país que no està tan desenvolupat com Regne Unit, Alemanya, que té un conflicte a la frontera. A mi mare ho ha passat malament, òbviament. I el pensar, perquè mi mare i jo estem soles aquí,
I pensar que estaria lluny i que hem viscut tota la vida juntes, que ens separaríem durant 2 anys. Però bé, ara està millor, jo crec, perquè també he parlat amb diferents pares de gent que s'ha graduat, etc. Està millor. I jo ja li dic que no perdré pas el contacte. Òbviament la trucaré, intentaré buscar 10 minuts al dia per trucar-lo. No sé, mentre em rento les dents mateix puc trucar-lo, mentre menjo alguna cosa. Jo crec que no serà tan dur, però òbviament per mi serà diferent. Jo estaré rojada de gent, estaré estudiant, potser no pensaré tant en el que està passant aquí, i allò en canvi ho viurà totalment diferent. Es queda aquí sense la filla amb la que ha viscut tota la seva vida, en un poble, anar treballant i tal, però tornant a casa i estant sola, no? No estarà rodejada de gent tota l'estona com jo, i per tant serà més difícil per ella, suposo. Això per la mare. I la xarxa d'amics, no?, que quedaran aquí. Clar, sí, sí. Continuaràs tenint comunicació amb ells. A veure, jo ja us hi dic que sí, òbviament. N'estic segura que amb algunes persones perdré el contacte, però perquè és impossible estar en contacte amb 30 persones, no? Però, òbviament, seguiré amb els meus amics comunicant-me amb ells i quan torni a les vacances quedant amb ells. Molt bé, Emma. Doncs podríem parlar moltíssima estona més, perquè tot el que dius és molt interessant, parles molt bé. Una persona de 16 anys, això és bastant inusual, perquè la gent jove a vegades doncs, no comuniquen tan bé, o la gent arriba a un grau de maduresa molt més endavant. Tu comuniques molt bé, tens molt clares les idees i hem estat molt contents de tenir-te avui, aquí entre nosaltres. Moltíssimes gràcies, Emma. Estem molt contents que haguis vingut i molt agraïts. I sí que finalment se m'acut una cosa. Tu vas ser col·laboradora de Teleporreig. Sí, sí. Com va anar aquesta experiència? M'ha encantat. Anar amb una càmera, anar a gravar festivals, coses del poble, concerts, o sigui, jo crec que també m'ha ajudat molt a poder estar connectada amb el poble, no? Perquè quan ets jove no et ve de gust anar, no sé, a la novel·la històrica, potser. I quan estàs a Teleporreig agafes una càmera i et poses a entrevistar els escriptors i és molt interessant, o sigui, aprens moltíssim, jo crec. És una experiència que m'ha encantat. De fet, el plaer és meu de poder estar aquí ara mateix davant de la càmera, ser entrevistada, quan normalment jo estava darrere gravant o amb el micròfon o amb el que sigui. I sí, jo animaria la gent jove que pogués ficar-se a fer coses pel poble, coses per millorar-lo, que a més t'enriqueix a tu com a persona. Doncs moltíssimes gràcies, Emma. I aquest missatge final cap a la gent jove de Porreig, que s'animin a participar en les activitats que es fa al poble, perquè això és una riquesa per ells mateixos i pel poble. Exactament. Moltes gràcies, Emma. Doncs fins aquí una conversa tranquil·la. Moltes gràcies.